Des d'avui, durant tot el cap de setmana, el Museu de Badalona acull el Congrés Qüestions d'Estat pensant el nou país des de Badalona que organitza Òmnium. L'acte l'ha obert aquest matí la consellera de Benestar Social i Família, Neus Munté. La consellera ha afirmat que el projecte social de Catalunya és indestriable del projecte polític. En aquest sentit, Munté ha dit que Catalunya viu una situació d'ofec econòmic i ha criticat la correcció de dèficit que se li exigeix. Després de la seva intervenció s'ha donat pas a una ponència de Josep Lluís Carod Rovira i una taula rodona. Durant el cap de setmana el Congrés es reflexionarà sobre identitat, cultura, democràcia i economia. Demà se celebrarà una taula rodona amb la presència de Pilar Rahola i Toni Soler, entre d'altres. L'acte està previst que el tanqui la presidenta d'Òmnium Cultural, Muriel Casals. L'objectiu d'aquest congrés és reflexionar des de Badalona com ha de ser aquest nou país que volem construir, aquest repte nacional que tenim, amb aquesta consulta el 9 de novembre, doncs com des de la ciutat podem aportar coses interessants a la reflexió sobre com ha de ser aquesta Catalunya del futur, com ha de ser en qüestions d'identitat, de cohesió, de llengua, de model econòmic, de model social, de democràcia i de participació.